Bon dia i benvinguts. El cor coré ens acaba d'interpretar el Jerusalem Shel Shara d'Israel. Des d'Òmnium al Camp tenim el goig de poder-vos presentar la segona edició de la Tota Veu a l'Alt Camp, amb la voluntat que pugui tenir continuïtat per molts anys. A Tota Veu és una lectura pública de poesia que es fa en molts pobles de Catalunya al voltant de la Diada de Sant Jordi. Es fan parelles de persones on una d'elles té com a llengua pròpia el català i l'altra una llengua diferent. Aquestes parelles llegiran conjuntament en públic poemes en la llengua original i la traducció al català. Aquest programa, que es va iniciar l'any 2012, vol facilitar l'intercanvi entre totes les persones que viuen a Catalunya amb llengües pròpies diferents i pretén col·locar el català com a llengua vehicular i llengua de trobada de totes aquestes persones en un context de reconeixement del pluralisme lingüístic a Catalunya. La primera parella que ens llegirà els poemes està formada per l'Eloi Rodríguez, que és gallec de naixement, però viu a Valls. Estudia el graduat d'Educació Secundària a l'Escola d'Adults de Valls i llegirà un poema en gallec. El Rubén Martínez, que és llicenciat en Història, llegirà el poema en català. Endavant. Jove en Santiago, meu doce amor, camèlia branca Duar, brila entrebrecida al sol. Plou a Santiago, dolç amor, camèlia blanca de l'aire, brilla caronant el sol. Jove en Santiago, na noite escura, herbes de prata e sono, cobren a valeira lua. Plou a Santiago, en la nit fosca, herbes de plata i de son cobreixen la lluna buida. Olla a choiva pola rua, laio de pedra e cristal, olla no vento esvaído, soma de cinza do teu mar. Fixa't en la pluja, al carrer, la ment de pedra i vidre, fixa't en el vent esvaït, crestall i cendra del teu mar. Soma e cinza do teu mar, Santiago, lonche du sol. Agoa du mañan anterga, trema no meu corazón. Crestall i cendra del teu mar, Santiago, junt del sol. Aigua del matí passat tremola en el meu cor. Poema de Federico García Lorca. La següent parella està formada... És que l'heu deixat molt fort. Està bé, està bé. La segona parella està formada per la Judit Sans, que és de Figuerola del Camp, estudia tercer de llengües aplicades a la Universitat Pompeu Fabra i llegirà un poema en anglès d'un refugiat. I el Genís Vives, que és de Valls i estudia segon de batxillerat a l'Institut Jaume Huguet, llegirà el poema en català. Don't call me refugee. My life, my destiny, has been so painful, so don't call me refugee. My heart aches,
My eyes cry. I beg of you, please don't call me refugee. La meva vida, el meu destí, ha sigut molt dolorós, així que no em digueu refugiada. Em fa mal el cor, els ulls ploren, us ho prego. No em digueu refugiada, si us plau. It feels like I don't even exist in the world, as if I am a migrant bird far away from my land, turning back to look at my village. I beg of you, please don't call me refugee. Se sent com si ni tan sols existís, com si fos un ocell migrat lluny de la meva terra, donant-se la volta per mirar el seu poble. T'ho prego, si us plau, no em diguis refugiada. Oh, the things I've seen during these painful years, the most beautiful days I've seen in my land. I've dreamed only about our house. I beg of you, please don't call me refugee. Oh, les coses que he vist durant aquests anys dolorosos, els dies més bonics que he vist a la meva terra. He somiat solament amb casa nostra. Us ho prego, no em digueu refugiada, si us plau. The reason why I write these sad things is that living a meaningless life is like hell. What I really want to say is, I beg of you, please don't call me refugee. La raó per la qual escric aquestes coses tristes és que viure una vida sense sentit és com l'infern. El que realment vull dir és, us ho prego, no em digueu refugiada, si us plau. A continuació, el cor Coré us interpretarà Nesta Rua del Brasil. La tercera parella està formada pel Pol Gabriel Grosavo, és romanès, viu a Valls i estudia el graduat d'Educació Secundària a l'Escola d'Adults de Valls. Cantarà un poema en romanès. El Rubén Martínez, que ja s'ha presentat abans, és llicenciat en Història i llegirà el poema en català.
steps of the animal know. No hay tinto, no hay lágrim, he made it in a nice and die. Fishy place, no my money, he made it for the letter mine. Rutschy, plushy, the strig, the liren, a fare, a noapte, a fish, a vunt, in some trezeci, tresar speriat. Gràcies. Aviat serà una nit llarga i sense tu ens serà molt difícil. Amor meu, vine amb mi, t'espere per Cap d'Any. Ric i plore i te cride delirant. Fa sol, plou, fa calor i fa vent. Em desperte de cop i salte espantat. Però no passa res, només he somiat. Tu no tens temps, tu no tens llàgrimes, res teu no em pots donar. Quan vens i te'n vas, no queda res de les flors de maig.
Quan t'he vist l'últim estiu, ah, que bonic, m'has somrigut. No puc oblidar-me de la teua mirada. Sembla que la reveig i sembla que la sent. I si t'ho demane, porta les muntanyes cap al meu mar amb ones verdes perquè ens juren fidelitat eterna, perquè no et perga, perquè no em perdes. I si fas un altre pont, no el convertisques en records i deixa'm vindre cap a tu amb els braços plens de roses. Per què plores quan el món riu i no somrius igual que ell? Per què et deixes menjar per l'enveja i dius que el món és roïn? Per què queden flors al món? Per què dos ulls encantadors no em poden estimar? Estire la mà com una pregària, seguisc estimant un fantasma. El renega un moment i el perdone. Són preguntes que torturen. Tu ets la seua resposta, estimada. L'enyorança vola i em fa mal. Per què? Per què m'has abandonat? La quarta parella està formada pel Jim Scott, va néixer a Glasgow i actualment viu a Valls. Llegirà en anglès dues petites peces del llibre The Howe Lantern, escrit per l'irlandès Shimmy Finney i traduït pel francès per Cerises. Aquests poemes són memòries d'infància del poeta amb la seva mare. La Lídia Tost va néixer a Valls, ha viscut un temps a Anglaterra i ens llegirà els poemes en català. I s'ha explicat el més important, dos petits detalls més potser abans de començar. Hi ha una sèrie de 8 obres aquí i només pensem llegir dues. Aquestes dues són força curtetes. Més fort. Més fort. Ni les cares. Més fort. Disculpi. Més fort. Aquesta és una sèrie de 8 obres, 8 sonetes, em sembla, estrictament, i nosaltres només pensem llegir dues. Precisament els números 3 i 5, però per perversitat llegirem en l'ordre inversa. Començarem amb el 5 i continuarem amb el 3. El número 5 és molt concret i és sobre memòries de la seva vida amb la seva mare quan ell era nen, ajudant amb la mare amb temes domèstiques. És tot un seguit, però potser allà a finals hi ha algunes paraules que criden una mica l'atenció i donen una mica d'enfoc de la regió rural i la regió pobra on vivia. I en la segona està dividit en dues parts. En la primera part són memòries també de la seva infància amb la mare i en la segona part de la segona obra que llegirem parla del moment de la mort de la mare. Jo llegiré el primer en anglès, la Lídia llegirà la traducció en català. Llavors ella començarà amb el segon en català i jo acabaria en anglès amb el segon. The cool that came off sheets just off the line made me think the damp must still be in them. But when I took my corners of the linen and pulled against her, first straight down the hem and then diagonally, then flap, and shook the fabric like a sail in a crosswind. They made a dried out undulating thwack, so we'd stretch and fold and end up hand to hand for a split second as if nothing had happened. For nothing had that had not always happened beforehand. Day by day, just touch and go, coming close again by holding back, in moves where I was X and she was O, inscribed in sheets she'd sewn from ripped out flower sacks. A veure, sisplau, m'ho baixareu una mica. A veure, quina por. Ja?
La frescor dels llençols, acabats de plegar de l'estenedor, em feia pensar que encara devien guardar humitat. Per quan agafava les meves puntes de la roba i es trebava en sentit contrari al d'ella, primer vora viu avall i després de viaix, i llavors sacsejava i expulsava la roba com una vela sota un vent creuat, feien un patac eixut i endolant, de manera que tibàvem i doblàvem i acabàvem mà contra mà. Una dècima de segon, com si res no hagués passat, perquè res no havia passat, que no hagués passat sempre, ja abans, dia a dia, només tocar i marxar, acostant-nos de bell nou perquè ens refrenàvem en moviments en què jo era X i ella era O, marcades els llençols que havia cosit amb sacs de farina usats. Ah, oi, perdoneu, sóc jo altra vegada. Ai, Verge Maria, a veure. Quan tots els altres eren a missa, això és bastant trist, quan tots els altres eren a missa, nosaltres dos pelàvem pataques i jo era tot d'ella. Les deixàvem caure una a una i trencaven el silenci, com l'estany que llagrimeja de la barreta del soldador. Entre nosaltres s'establien benestars freds, coses a compartir que brillaven en una galleda d'aigua clara, i n'hi tiràvem una altra. Petits esquitxos delectables de la feina de cadascun, que ens retornaven els sentits. De manera que quan el capellà, al costal del llit, anunciar a so de bombo i platerets les pregàries dels difunts, alguns van contestar mentre altres ploraven. Jo vaig recordar el seu cap inclinat vers el meu cap, el seu alè, el meu, els nostres gabinets llisquents, regalimant. Mai no vam tornar a estar tan a prop en tota la vida. When all the others were away at mass, I was all hers as we peeled potatoes. They broke the silence, let fall one by one, like solder weeping off the soldering iron. Cold comfort set between us, things to share gleaming in a bucket of clean water, and again let fall. Little pleasant splashes from each other's work would bring us to our senses. So while the parish priest at her bedside went hammer and tongs at the prayers for the dying, and some were responding and some were crying, I remember her head bent towards my head, her breath in mine, our fluent dipping knives, never closer the whole rest of our lives. El cor ens, a continuació, el cor ens interpretarà Firavata en gaèlic. Thank you.
vindràs aquesta nit o demà. Si no vens, em tornaré boja. El meu cor és trencat. Sovint les llàgrimes corren per les meves galtes. Vindràs aquesta nit o t'hauré d'esperar. El meu estimat em va prometre un vestit de seda i un anell d'or on la meva imatge es reflectiria. Però em temo que se n'ha oblidat. Estaré per sempre, plorosa i abatuda, com un cigne salvatge ferit, gemegant aquesta cançó de mort en algun estany, deixada pels altres, sola i abandonada. La propera parella està formada per la Sara Pérez, que és d'origen castellà i viu a Valls. Estudia accés al cicle formatiu de grau a l'Escola d'Adults de Valls i llegirà un poema en castellà. I la Yolanda Cuenca és d'origen castellà, viu a Valls, és monitora de menjador i estudia el graduat d'Educació Secundària a l'Escola d'Adults de Valls i ens llegirà el poema en català. Poema 20 de Pablo Neruda. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo cielo infinito. Ella me quiso, a veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo, sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el beso cae al alma como al pasto el rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta. A lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca. Mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles, nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero cuánto la quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro, será de otro, como antes de mis besos, su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido. Porque en noches como esta la tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Aunque este sea el último dolor que ella me causa y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Puc escriure els versos més tristos aquesta nit. Escriure, per exemple, la nit està estelada i tremolen blaus els astres a la llunyania. El vent de la nit gira el cel canta. Puc escriure els versos més tristos aquesta nit. Jo la vaig estimar i a vegades ella també em va estimar a mi. En nits com aquesta la vaig tenir entre els meus braços i la vaig besar tantes vegades sota el cel infinit. Ella em va estimar. A vegades, jo també l'estimava. Com no haver estimat els seus grans ulls fixos? Puc escriure els versos més tristos aquesta nit. Pensar que no la tinc. Sentir que l'he perduda. Escoltar la nit immensa
més immensa sense ella, i els ve el caos a l'ànima com a la postura rosada. Què importa que el meu amor no pogués guardar-la? La nit està estelada i ella no està amb mi. Això és tot. A la llunyania algú canta, a la llunyania. La meva ànima no s'acontenta en no veure-la, a veure-la perdut. Com per aprovar-la, la meva mirada la busca, el meu cor la busca, i ella no és amb mi. La mateixa nit me va blanquejar el mateix arbres. Nosaltres, els de llavors, ja no som els mateixos. Jo no l'estimo, és cert, però com la vaig estimar? La meva veu buscava el vent per tocar la seva oïda. D'un altre? Serà d'un altre? Com abans els meus petons, la seva veu, el seu cos clar, els seus ulls infinits. Jo no l'estimo, és cert, però pot ser que l'estimi. És tan curt l'amor i tan llarg l'oblit. Per què en nits com aquesta la vaig tenir entre els meus braços? La meva ànima no s'acontentava en veure-la perdut. Encara que aquest sigui l'últim dolor que ella em causa i aquest sigui els últims versos que jo li estic, que jo li escric. La propera parella està formada per l'Antoni Álvarez, que és de Valls, és alumne de l'Oficina de Català de Valls i es llegirà el poema de Josep Carner, El més vell del poble, en anglès. El Joan Reverter també és de Valls i també és alumne de l'Escola del Català de Valls i ens llegirà el poema del Josep Carner en català. The oldest man in the village. English translation by Sam Abrams. No wind stirs the last wisp of hope. From every cloud descend nothing by disquiet. Destiny sinks deep into adversity. Perhaps the night will be night for 100 years. Yet fate does not listen my impatience for what I have wished for and pleased. So much even though my frailty declares that the time is approaching for body and spirit to bid each other farewell. Perhaps I have exceeded my days, and some family and turn my end awaits me. Let me fall, unchanged, still unknowing, on a straight road, with moist eyes and loving heart, a tighter piece of cloth that was once a flag. Cap vent no mou el bri d'una esperança. De cada núvol només cau un neguit. El destí s'enfondeix en malaurança. Potser la nit serà 100 anys la nit. El fat, però, no em minva la frisança. Pel que tant he volgut i beneït, si ma feblesa diu que ja s'atansa l'adeu-siau del cos i l'esperit. Potser ja massa dies he comptat i en un recolze inconegut m'espera la fi. Pugui jo caure incanviat, tot fent honor per via dreturera, amb ulls humits i cor enamorat, a un esquinçall, en altre temps bandera. Ara que us presento... A continuació, el Pol i l'Eloi de l'Escola d'Adults ens cantaran Boig per tu. Bueno, dos.
lluny. Cerdí li ha acabat, boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest pal ja no puc arribar on ets tu. Perdis la meva copa, veig reflexada la teva llum. La veuré. Servir-li a acabar. La propera parella està... està formada pel Julià Gómez, que és de Vallmoll, estudia quart d'història a la Universitat Rovira i Virgili, va passar una temporada com a activista solidari al camp de refugiats de Basilica a Ecoproject i forma part del col·lectiu Pati de Pedres. Llegirà el poema Refugi Boi, el noi refugiat, en anglès. L'Aitana Iturgoyen ha nascut a Valls, però la família materna és russa, estudia segon de batxillerat científic i llegirà el poema en català. Bé, abans de començar, tot això va contra l'Europa fortalesa i contra totes les fronteres que permeten que el Mediterrani avui sigui un cementiri.
A refugee boy, just 17, yet your eyes have seen so much. Now, so far from home and loved ones, you thought you were free from danger. In your land of refuge, life was routine again. College and visit to Tijos on the way home. It was familiar, cozy. You said you were lucky you were here just before. A pack of hyenas set up on you. You had invaded their territory, drunk ambitious subhuman dregs of society. They kicked your slender frame again, again and again. They cracked your skull, your spine, and left you for dead, some hyenas circled, watched and jeered. You're stronger than them. They could not break your spirit. You were mean to life. Godspeed. Noi refugiat, només 17. No obstant això, els teus ulls han vist molt. Ara lluny de casa i dels teus. Pensaves que ara estaries segur, a la terra de refugiats. La vida havia tornat a la rutina. Universitat i visita la casa que té camí de casa. Era familiar, acollidor. Vas dir que tenies sort d'estar aquí, just abans. Un grup de hienes al teu damunt. Has envaït el seu territori. Deixalles èbries i vicioses de la societat. Van atonyinar la teva dèbil figura, una vegada, una altra i una altra. Et van destrossar el crani i la columna, i per mort et van deixar. Algunes hienes et van envoltar, et miraven i se'n burlaven. Ets més fort que elles, no van poder trencar el teu esperit. Estaves destinada a viure. Bona sort. El poema que es llegirà a continuació és de la Karima, que té 35 anys i en fa 15 que viu a Valls. Té 3 fills i va estudiar fins al batxillerat. El llegirà en àrab la Fàtima, de 39, i fa 10 que viu a Valls. És biòloga i geòloga. La Sumaya té 20 anys i en porta 15 a Valls. Estudia segon de comerç i màrqueting i llegirà el poema en català. أطفال فلسطين، انتبه، ليسوا مجرد أشياء ولا مجرد أرقام على صفحة سوداء. انتبه، ليسوا حشرات فوق رؤوس حمقاء، وليسوا قلوبا من حجارة صماء، وإن كان بأيديهم حجارة قد تكون من الأرض وقد تكون من السماء. انتبه، هم لحم ودم، هم إنسان واملأ بها الفم. هم مدافعون كرماء لأجل الحرية، الضمير والخير. هم كرماء يهدون الدم، يهدون الحياة. بهذا وأكثرهم كرماء. اكتشفوا، انتبهوا، من هم حقيقة؟ من هم أساتذة الحرية والنقاء؟ استمعوا وانتبهوا، هم كرماء، أساتذة، هذا وأكثر، هم فلسطينيون، أجدادا وآباء. Compte, no són simples coses, ni tan sols simples xifres sobre pàgina negra. Compte, no són insectes sobre caps bojos i no són cors de pedra sorda, encara que disposin de pedra. Pot ser que sigui de la terra o pot ser que sigui del cel. Compte, són de carn i sang, són persones, en plena amb ella la boca. Són defensors generosos, descobriu i fixeu-vos. Qui són en realitat? Qui són els mestres de la llibertat? Escolteu i fixeu-vos. Són generosos, mestres, això i més.
Som palestins, avis, nens i pares. A continuació, el cor ens interpretarà Aliki Mini Assalam del Marroc. La propera parella està formada per l'Aitana Iturgoien, que ja s'ha presentat abans, que ha nascut a Valls i la família materna russa. Estudia segon de batxillerat i llegirà el poema Leto Bajena en rus. El Marc Giné, també és català, estudia segon de batxillerat social i llegirà el poema en català. La tova gena. Genaja la tova glinu les pasalle. Ivo i stala solinom stalo. Книга битья. И провідник шел за последнего бора. Огромный и светлый, но черный горе. Но громко жене говорила тревога. Не поздно, ты можешь еще посмотреть. На красной башне родного Содома. На площадь, где пела. На двор, где пряла. На окна пусти высокого дома. Где милому мужу детей родила, взглянула и сказала смертную болью. Глаза ее больше смотреть не могли, и сделалось тело прозрачного солью, и быстрые ноги к земле приросли. Кто женщину эту обливать будет, не меньше ли мнится она из утрат? Лишь сердце мое никогда не забудет отдавшую жизнь за единственный взгляд». La dona de Lot. La dona de Lot, que anava darrere, es tombà i es convertí en una columna de sal. Llibre del Gènesi.
I l'home, just seguir la misèria de Déu, gegantir resplendent per la muntanya negra. Una veu de frisança mentre deia a la dona: «No és massa tard encara, encara pots mirar. Mira les torres roges de la Sodoma on nasquèreu, la plaça on tu cantaves, l'eixida on vas filar, els finestrals deserts de la casa alterosa on et naixien fills, fruit d'un vincle feliç. Un esguard i, aclavats per un dolor mortal, els ulls ja no pogueren de sobte mirar més. El cos esdevenia de cop salt transparent i les cames lleugeres s'arrelaven a terra. Què és per aquesta dona aixecar el seu plany? És res massa fútil per fer-ne una cabòria? El meu cor, tanmateix, ell sol no oblidarà la qui donà la vida només per un esguard». La darrera parella està formada per la Maria Sans, que és de Figuerola del Camp. Actualment estudia segon de batxillerat de l'Institut Jaume Huguet i ens llegirà un poema en anglès d'un refugiat. El Gerard és de Vilarrodona, estudia educació social i llegirà el poema en català. Peasants with pleasant rags. You see us everywhere you go. Every corner of your street house are our offspring. Every bridge in your city has become our refugee camp. We are the people you call peasant. We are the peasants with pleasant rags. Ens veieu allà on aneu. En cada racó dels vostres carrers acolliu els nostres fills. Cada pont de la vostra ciutat s'ha convertit en el nostre camp de refugiats. Som les persones a qui els hi diuen camperols. Som els camperols amb parracs agradables. You see us at the entrance of your states. You see us at the gate of your beautiful companies, in search of what our mouth will fit on next. Ens veieu a l'entrada dels vostres estats. Ens veieu a la porta de les vostres boniques empreses, buscant de què ens alimentarem el dia següent. We are the peasants with pleasant rags. Som els camperols amb parracs agradables. Our gradually fading skin, now a sweet companion to the midnight moon and afternoon sun. We are the ones without homes. We are the peasants with pleasant rags. La nostra pell, que a poc va desapareixent, ara, una dolça companya de la lluna de mitjanit i el sol de tarda. Som els que no tenen casa. Som els camperols amb parracs agradables. When bridges become forbidden by the law, we opt for uncompleted buildings. A few of us get lucky when it rains and shield themselves under cars. Quan els ponts són prohibits per la llei, optem per edificis sense acabar. Alguns de nosaltres tenen sort quan plou i es poden refugiar sota els cotxes. We are the peasants with pleasant rags. Som els camperols amb parracs agradables. We are the ones that beg for the remand from your table. We are the ones life has just not been fair to. We are the peasants with pleasant rags. Nosaltres som els que pidolem el sobrant de la vostra taula. Nosaltres som els qui la vida no els ha estat justa. Som els camperols amb parracs agradables. We are the ones that get poorer while you get richer. We are the ones that scramble for the leftover at your feast. We are the ones that fight for your used clothes. We are the peasants with pleasant rags. Nosaltres som els que ens empobrim mentre vosaltres us feu més rics. Nosaltres som els que lluitem per les sobres del vostre festí. Nosaltres som els que lluitem per la vostra roba usada. Som els camperols amb parracs agradables. A continuació, el cor ens interpretarà This Light of Mine. Let it shine.
A continuació, la Rosa Oliver, la presidenta d'Òmnium al Camp, ens dirigirà unes paraules com a cloenda de l'acte. Bon dia i benvinguts. Aquesta segona edició de Tota Veu, a més de facilitar l'intercanvi entre persones que vivim a Catalunya amb llengües pròpies diferents, hem pretès, i crec que ho hem aconseguit, col·locar el català com a llengua de trobada de totes aquestes persones en un context de reconeixement del pluralisme lingüístic a Catalunya. Com a Òmnium al Camp, la nostra voluntat és que l'activitat a Tota Veu pugui tenir continuïtat per molts anys, i és per això que ja des d'avui a les persones i a les entitats que ho heu fet possible us convidem a preparar la convocatòria del pròxim any, i que també aprofito per si hi ha més gent que s'hi vulgui sumar, ja sabeu on som. Òmnium Cultural, acabem de cloure la campanya Lluites Compartides, on preteníem posar en valor les lluites en les quals hi han participat persones anònimes de diverses condicions socials i procedències que s'han organitzat per millorar les condicions de vida dels pobles, els barris i les ciutats i del país sencer. El nostre objectiu és un país per compartir, fomentant la cohesió social, posant en valor el paper clau de la immigració en la construcció de la Catalunya contemporània, promoure l'ús del català com a llengua comuna i compartida, en un context de pluralisme lingüístic enriquidor, i obrir Òmnium perquè cada vegada sigui més útil per fer créixer la majoria social a favor del País Nou. Arreu de Catalunya s'han fet visible amb diferents exposicions sobre les lluites anònimes de persones que han aconseguit drets i conquestes en l'àmbit humanitari, laboral, cultural, escolar, social, i, sumades totes, han fet el país que avui coneixem. Concretament, a l'Alt Camp, acabem de tancar l'exposició La inclusió, una aventura compartida, on hem volgut posar en valor la gran tasca duta a terme per moltes persones durant els últims 40 anys a la comarca per construir el que les persones amb capacitats diferenciades puguin accedir al món laboral, educatiu, social i del lleure. Dins les activitats de Sant Jordi, a més d'aquesta segona edició de Tota Veu, divendres es va realitzar la tercera edició de la trobada Sant Jordi de lectura en veu alta a la plaça Sant Jordi d'aquí a Valls, on un any més els escolars de Valls van llegir textos que havien preparat per l'ocasió. Avui, des de la nostra paradeta del pati, Òmnium Cultural iniciem la campanya pel referèndum. Estem impulsant l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum per fer possible posar les urnes al setembre. Us convido a signar el manifest per fer realitat el desig de Catalunya de decidir el seu futur polític, que cada cop s'ha fet més evident davant del món, fins al punt de convertir-se en una aspiració sostinguda que avui recull la voluntat d'una gran majoria de la seva població. Us convido també a les properes activitats d'Òmnium al Camp, que a més de treballar per fer possible el referèndum, són una xerrada que realitzarà divendres que ve, 28 d'abril, a les 7 de la tarda, a la seu d'Òmnium, al Passeig dels Caputxins, amb el títol L'origen i el significat de la Flama del Canigó. La Flama del Canigó és un dels programes també particulars d'Òmnium. I també a la presentació del llibre El setè àngel, de David Cirici, Premi Sant Jordi 2017, que es farà el dijous 25 de maig també a la seu d'Òmnium. Com diu el lema del programa Lluites Compartides, que acabem de cloure, sense lluita no hi ha conquesta. Per això, us demano que lluitem plegats per aconseguir fer el referèndum i també per fer un país més cohesionat.
Volem agrair, tot seguit, a les persones i les institucions que han col·laborat amb nosaltres a fer realitat aquesta segona edició de Tota Veu. Gràcies a cadascuna de les persones que heu llegit o heu cantat els poemes. Gràcies pel vostre temps, esforç i treball. Crec que una vegada més els hi podríem fer un aplaudiment. Gràcies al professorat del Centre de Formació d'Adults, del Consorci de Normalització Lingüística i de Càritas, sense la feina d'encoratjar els vostres alumnes a participar, no podríem haver fet aquest acte. Per tant, també un aplaudiment. Gràcies als amics d'Arran, aquests joves que s'han sumat amb entusiasme a buscar parelles lingüístiques i a participar activament en el recital. Gràcies també als socis d'Òmnium que us heu sumat i han acceptat el repte de recitar en públic. Gràcies a la parròquia de Sant Joan que ens han deixat el local i han fet possible que ho poguéssim fer. I finalment, i també demanaria un fort aplaudiment, gràcies al Cor Coré per amenitzar-nos un any més l'acte i amb l'entusiasme que ho han fet. Bé, i res més, ara acabaran de cantar. Moltes gràcies i bona diada de Sant Jordi.